any de l'anomenada malaltia de pandèmia coronavirus. La vida no és el que havia estat fins llavors. Allí vivia un home anomenat Ebenezer Scrooge. Era un empresari molt treballador, però al mateix temps era malvat, amarrat i molt cruel. No sabia què significava la generositat i encara solia fer més ric amb la venda de mascaretes, gel hidroalcohòlic i testos d'antígens. Un dia abans de Nadal, Scrooge i el seu empleat Bob Cratchit estaven treballant molt a la seva oficina. Scrooge sempre comptava els seus diners mentre que Bob comptava els minuts per anar-se'n a casa amb la seva família i amb els seus fills. Tinc molt de fred en aquesta oficina amb les finestres obertes per la ventilació. Però el senyor Scrooge no vol que encengui l'estufa. Diu que tindre l'encesa costa molts diners i més amb la crisi que patim, que amb un bon abric que no puc pagar, ja faré. Per la porta entra fred el rebot del senyor Scrooge. Bon Nadal, tiet. Nadal? Va, ximpleria. En quant també vols celebrar el Nadal? Si no hi ha res que celebrar, el Nadal només és una mentida. No t'enfades, tiet, malgrat tot, el Nadal s'ha de celebrar. Clar que sí, el Nadal només és una excusa per no treballar. Com això del virus, a més, quina raó pots dir tu per no ser feliç aquest mal any? I quina raó em sent super estar trist. Va. No t'enfades, tiet. I per què no hauria d'enfadar-me? Visc en un món boig, ple de ximples. Què quiero una de virus i encara compre més productes? Bon Nadal? Qui és el Nadal? És només una època per pagar factures amb diners que no tens. On et veus tu mateix un any més vell i no un minut més ric. Però qui és? Nebot, que és la seva Nadal, la teva manera, i si m'ha vist la part de la meva. Però tiet, jo sé que hi ha coses que abans del coronavirus no feia bé. Una d'aquestes era la festa del Nadal. Ara sé que el Nadal és un temps on la gent sembla portar-se bé. Un temps per a perdonar i ser caritatius. Un temps on la gent obre el seu cor. Potser Nadal no em dona més diners. Però em fa bé, per això dic, visca el Nadal. Oh, quin discurs més meravellós. No sé per qui no treballes amb el govern. No t'enfadis i vine a sopar a casa nostra demà. Estem preparant un sopar magnífic i tu seràs el nostre invitat especial. Gràcies, però no. Però per què, tiet? Si no som més de 6 persones, sí que podem sopar junts. I què vols? Que vinguin els nostres a multar-me per no ser a les 10 a casa? Ni parlar-me! No sigues tan exagerat, tiet. Segur que la nit de Nadal ens deixaran fer més tard. Que tinguis un bon dia! Sento que hagis pres aquesta decisió. Insisteixo que el Nadal es té que celebrar. Ens vam fer una PCR abans de començar. Que tinguis un bon dia i adeu. Adeu. I bon Nadal, Bob. Li desitjo el mateix, senyor. Adeu. Què sembla? Un empleat que guanya salari mínim amb dona i fills. La parlem d'un bon Nadal! Arresta bots! Apareixen unes persones de la marató de TV3 per a parlar amb el senyor Cruix i el senyor Marles. Cruix, la mascareta, que dormi. Primer la temperatura. I gel també. Busquem el senyor Marley i Scrooge. El senyor Marley porta mesos de pregut. Alguns diuen que va a marxar de vacances o va agafar virus. Esperem que la vostra generositat passi una ara del seu company. Som de la marató de TV3, que enguany va ser la Covid-19. Com cada any celebrem la marató abans de Nadal. No ho sé qui sou, ni m'importa. La marató de centrar-se els esforços per sensibilitzar i divulgar sobre la Covid-19. I s'apela a la solidaritat dels ciutadans per sumar recursos que permetin millorar l'esperança de vida de persones afectades per aquesta malaltia de gran abast. Bé, quina aportació li anotem? Cap ni una! Entenem. Voleu romandre l'anonimat com la meitat de població catalana. Que els governs no donen ajuda! Que no hi ha metge i científics suficients! Sí, però tot i així no és suficient. Els governs d'aquesta pandèmia els han comprat. Tornaré a insistir, senyor Scrooge. Quina aportació ja no tenim a vostè? Res, vull que em deixin en pau. No m'agrada la Nadal, no sóc una persona i m'he regalat diners. Però ara se sap què. I qui no hi posa mitjans, que pari el meu govern i a mi deixo-me en pau.
Molts no poden acudir i les ajudes del govern no acaben de... No és igual! Porta, senyors i senyores, i tanqueu la porta! Has de copiar totes les cartes i arxivar els papers. I bé, és hora de tancar, senyors Cruz. Bé, si ja s'ha acabat la feina, ja te'n pots anar. Bé, sí, senyor Scrooge. Senyor Scrooge, demà és Nadal, un dia per celebrar-lo a família. Suposo que vols el dia lliure. Bé, sí. Nadal? D'acord, agafa't el dia lliure demà. Però el dia següent has d'estar aquí el dia més aviat i la paga de demà te la descontaré del salari. Scrooge va obrir la porta i Bob Cratchit se'n va a la casa. Cratchit estava molt content. Era Nadal. I està fent soroll, fantasma meu, per què has vingut aquí? Què vols de mi? Jo tu et conec, tu ets el Marley. Abans d'aquesta crisi treballàvem junts. Què vols de mi? Avisar-te ningú, vull molt de tu. Scrooge va observar des de la finestra uns personatges aterridors. Eren gent confinada demanant auxili. Scrooge va aconseguir tancar porta i finestres i se'n va anar al llit, tremolant com una fulla fins que es va dormir. A la matinada, Scrooge es va despertar i va veure una estranya criatura a un costat del seu llit.
Començar a recordar. Va recordar les cases, l'església, el riu, el pont i la gent. La gent sense mascareta. Ells no poden escoltar-nos ni veure'ns. Només són obres del passat. Nens de qui els recordes? Eren els meus companys d'escola. Sí, ho són. Aquesta era la meva escola. I aquesta? La meva casa! Sí, ho són. I reconeixes aquell nen ha sigut allí sol? Sí, sóc jo, però per què estic sol? Tu has de conèixer la resposta. Ah, ja. Perquè els meus pares sempre treballaven. I els meus trams Nadal sempre eren tristos i solitaris. Que penita. On són els meus? Queda massa temps. Hem de fer una altra parada. Vale, vale. Van aparèixer en un jardí. Scrooge era un home jove i estava assegut al costat d'una bonica noia. Aquesta estava plorant. No puc quedar més dolent, ja vol més que vols més que mi. Simpleries, jo no vull cap altra dona. Tu vols els diners, més que altra cosa al món. No hi ha res més aterrador per a mi que una vida a la pobresa. Has canviat de ben i sí. Quan es van comprometre eren pobres, però feliços. Vida que has triat. Per què porten mascareta? Si el Covid encara no està. Jo no les veig. Tot és producte de la teva imaginació. Scrooge va veure que havien passat uns quants anys més. A casa hi havia dues nenes ben jugades. Són les seves filles? Nya. Sí, però podrien haver estat les seves. Llavors la porta es va obrir i va entrar un home amb regals. Hola, com ha anat la feina? Portes regals? Para, porta la casa! Vale. I el fantasma va tornar Scrooge a la seva habitació. I llavors va sonar la campana del llibre. Sort que tot ha sigut un somni. No, a veure, Jack, no és un somni, és el teu propi somni. Suposo que sou les peris dels meus pesants. Sí, sí, ho som. Tenim moltes coses a ensenyar-te. Agafa'ns de la gata, dóna't pressa. No podem arribar tard. Quan Scrooge va tocar la bata dels esperits, es va trobar en un carrer ple de gent. Estava nevant. Moreixen tot. Que tan feliços. O estan, és Nadal, és per a bé. Aquests dies tots els dien els seus problemes i gaudeixen de la companyia de les seves famílies. S'estaven preparant per a la vintena d'Adam. La senyora Cràcid va entrar al menjador amb un pollastre dins la cassola. Mentrestant arriba Bob amb el seu fill i la sobra a la taula. Potser es morirà. No, no. De totes maneres, importa quan es sentit pena per aquesta gent. En aquell moment va sentir llàstima d'ell mateix. Era Nadal i Bob va voler fer un brindis. Brindem pel nostre Nadal i que s'acabi aquest virus. I també pel senyor Scrooge. Bon Nadal. Sí, segur. Si estigués aquí li diria quatre coses ben dites. És Nadal. Bueno, vindaré
per la teva salut, per tu i pel dia que... Després, l'esperit el va portar al teu saló, amb una taula ben llarga. Passa'm el vi. Toma. No reconeixes la veu ni la casa? Reconec aquesta veu. És el meu nebot, que està en una festa. El petit de Benítez no vindrà a la festa? Diu que el Nadal només són ximpleries. Hauria de fer-li vergonya. Ha preferit enfadar-se amb ell que venia a la festa. No em vas dir que era ric? Ja, però i què? No li serveix per a res els diners. Preferís estar cantant les mascaretes que estar venent amb milers d'estades en la seva família. No em volen. No, si el futur no canvia. Com puc canviar el futur? El futur a mi, fins a vos. Gràcies. Però de sobte, darrere d'ell, van aparèixer dos nous esperits. Estaven vestits de negre i portaven una caputxa que els tapava la cara. Què sou? Sou del futur? Si ho som, anem amb altres. Persones, us conec, parlo de coses amb ells. Són amb ells, els tracto bé, més bé que el meu nebot. Però parlen de mi? No ho sé, no ho sé, anem a veure-ho. Estava el coronavirus quan va morir. La nit passada, crec, o el dia de Nadal. Jo pensava que no moriria mai i que ha fet amb els seus diners. A mi no me'ls ha deixat, això sí que de ser cert. Segurament tindrà un enterrament barat. A mi no vol assistir ningú. A mi no m'importa si m'inventes morse. Apa, adeu, que tingueu un bon dia. Seguit d'Escruix, i van arribar a la casa de Bob Cratt. Ah, i has demanat ajuda al senyor Escruix? Diuen que ell ja ve les vacunes. Sí, però no vol ajudar-nos. Diu que són molt cares. Déu meu, no vull ni pensar-hi. Què farem sense el nostre pobre fill? Tu digue'm què li passa al seu fill. Finalment morirà. Digue'm què puc fer per ajudar-lo. Contesta'm. Si no, serà per culpa teva. Mai no et pot preocupar. L'esperit li va mostrar a Scrooge una tomba. Abans d'acostar-me a aquesta tomba, és la imatge de què serà o del que podria ser? Scrooge s'acosta a observar la tomba. Allí gravat, veu el nom Ebenezer Scrooge, mort de coronavirus 24 de desembre del 2020. Llavors, cau de genolls a terra. No, no, escolta'm, esperit, he canviat. Per què m'ensenyes tot això, per favor? Digue'm que puc canviar tot el que m'has mostrat. Honraré el Nadal al meu cor, seré solidari. Veuré cada moment com si fos l'últim. No oblidaré la lliçó de tots els esperits que m'heu ensenyat. Oh, per favor, digue'm que puc esborrar el meu nom d'aquesta. Mentre parlava angustiat, Scrooge va intentar agafar la mà dels esperits, però aquests la van agafar. Senyor. Fem aquesta bossa de diners i vés a comprar aquella que més gran que hi ha a la carnisseria. Porta a la casa de Bob Cratchit. Però senyor, en aquesta bossa hi ha massa diners. Queda't el canvi. I passa per l'oficina que et donaré més calés en Cratchit. Sí, senyor. Però afanya't que Cratchit té fam. Sí, senyor. I bon Nadal. Igualment, senyor. És que us es va molt content. Ell sabia que hi havia donat una segona oportunitat. Tenia ganes de celebrar Nadal. I va decidir que anava a la casa de Joan, però primer van a les coses de 3 i es mirava la
Senyor Lluís, com et sents després de fer aquesta gran donació? Em sento molt bé i personalment tenia de fer alguna cosa per canviar la meva manera de ser. El col·lectiu de salut pública està molt content de la seva aportació. Podria dir algunes paraules? I ara el que heu d'estar agraït són els metges i científics i tota la població catalana per la seva solidaritat. Estava molt content. Ell sabia que li havien donat una segona oportunitat. Tenia ganes de celebrar Nadal. Per unir les nostres veus, serem més forts. Avui toca a tothom lluitar. Molt feliç i emocionat. Va començar a tractar tothom amb simpatia i amabilitat. Mentre anava pel carrer va veure uns nens que jugaven i... Hola, vaig a comprar xocolata. Hola, nena. Teniu a fer aquesta bossa de diners i compreu els dos que tenen. Gràcies, senyor. Gràcies, senyor. Igualment, senyor! Escrut va arribar a casa del senyor Lluís i va trucar la porta. Caram, tio! Feliç de veure, ara que hagués canviat d'opinió sobre el Nadal. Vine i seguiu de nosaltres. Fes alguna cosa? Si jo t'ho conté, si no t'ho conté. Gràcies per acceptar-me. Que el seu nebot va poder comprar text a la taula. Ah, senyor Scrooge, estem feliços de veure. Ha arribat el punt per a sopar. Gràcies per portar-se tot el que calia. Després del sopar, vam posar a cantar. El 25 de desembre, fum, fum, fum. El 25 de desembre, fum, fum, fum. Ara me tindreu de disculpar, que em tindré gana de visitar una mica amb el que deia. Una sorpresa, gràcies per l'enviar que ens ha enviat. Ha sigut un plaer. T'he deixat molt Nadal. I una altra cosa, Bob. Has estat treballant durant molts anys i hores sense queixar-te. Et vull posar el salari i ajudar-te a buscar un bon metge o la vacuna del vostre fill. Gràcies, senyor Scrooge. És molt generós. Scrooge va fer més del que va dir. Va cuidar Tim com si fos el seu segon pare. Sí, per favor, me pots dir qui és? Vale. Pots sortir a la ajudar? Claro, però amb mascarilla. Algunes persones no es podien creure com havia canviat. Mai va tornar a veure el despedit. Together one and all, in the giving spirit, gifts abound here great and small, joyously we feel it. Blessings sent us from above, guide us on our way. We raise our voice as we rejoice, bow our head and has just begun. God bless us. Sempre que s'apropava el Nadal, es feia tot el seu camí. Un miracle de passar i que tinguéssim un bon Nadal. The giving spirit gives abound here great and small joy.